a Ràdio Govella. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia d'espre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Antoni Royo Pérez, nascut a Castelló de la Plana el 8 d'octubre de 1954. Molt bé, Toni, moltíssimes gràcies per la teva amabilitat a l'hora d'acceptar aquesta invitació. Bé, tenim així en les mans este un gran llibre, com a mínim pel que fa a número de pàgines. Un quilo, 100 grams, me van dir l'editorial que pesa. I jo crec que el títol ja és un bon resum de tot el que ha sigut la teva trajectòria, no? Pel meu país. Home, evidentment és el que intento explicar en una mena d'introducció. Crec que sigui la meva vida, més o menys ha girat al voltant del nostre país en el doble sentit de la paraula. Jo empre l'expressió país en mayúscula, com una forma de dir el País Valencià, però quan empre país en minúscula estic referint-me al conjunt de la nació, al conjunt dels països catalans. Sí, d'alguna manera la dedicació ha sigut al país en els dos sentits de la paraula i sobretot a la llengua d'aquest país particularment. I lògicament quan parlem del país, del País Valencià, està clar que en el procés de presa de consciència, diguem, política, el paper de la llengua juga un paper fonamental, no? Com fon el teu despertar, diguem, de consciència lingüística? Sí, jo pràcticament, es pot dir, clar, hem de situar-nos en el context del franquisme. L'any 1969-70, jo sóc un jovenet, i comença a prendre consciència, per exemple, recorde quan jo feia les típiques poesies d'adolescent, d'amor i totes aquelles coses i tal, i recorde que un company me va preguntar, diu, xe, redeu, i per què no escrius en català? De més, em va dir, ell era d'un poble de prop de Lleida, em va dir, sí, en català. I allò que dius, pues la més veritat, per què no escric com parle d'això? I me vaig anar poc a poc embalant a escriure en un català com Déu me donava a entendre. Jo només he tingut dos professors, diguem, en la vida, la major part de la llengua l'ha presa llegint, però aquests dos professors són de Campanetes, Vicent Pitarch i Joan Francesc Mira. Però vaig ahir després ja pues, llegint i practicant, escric, espere, bastant correctament, i això, a partir de l'any 70 m'enganxo ja en grupets, per exemple, fem el programa radiofònic en Ràdio Popular de la Plana, que es deia Nosaltres Valencians, que el dirigia Vicent Pitarch, i a partir d'ahir, en una, com ho diria, més bastant, no pots preveure, dir, el dia tal va començar, no, és un pas sense adonar-te'n de les parts més culturals a les parts ja més directament polítiques o, clar, en l'època més directament clandestines. A Pitarch i a Mira els coneixes en el secretariat de la llengua? O... No, abans. El, ja dic, en aquest moment jo tinc 18-19 anys, quan estic assistint les classes de Mira, per exemple, les donen a l'Institut Ribalta, on jo estic cursant preu, que és l'antecedent del COU, les dona voluntàriament fora d'hores escolars. Clar. I a Vicent Pitarch que el conec en un curset que fa el Centre Excursionista de Castelló. És anys després, quan entraré al secretariat, però ja en aquest moment ja els conec, ja tinc una certa amistat amb ells. Llavors, per fer un poquet de cronologia, n'hi ha diversos passos. D'una banda és el secretariat, que és un poc l'antecedent d'Acció Cultural. Sí, el problema és que Acció Cultural va intentar, encara durant el franquisme, legalitzar-lo, però com una entitat de socis, com el que és actualment. Però no va ser possible i, per tant, se va haver de treballar sota l'empara legal de la Fundació Huguet. La Fundació Huguet és una entitat de Castelló fundada per Gaietà Huguet que es dedica a impulsar i, sobretot, encara avui en dia, a finançar activitats en defensa de la llengua i del país.
el Secretariat de l'Ensenyament de l'Idioma se suposava que era una mena de secció de la Fundació Huguet com una única manera de poder treballar de manera legal, però en la pràctica era ja, diguem-ne, acció cultural sense tenir encara el nom i l'estructura de socis. I d'altra banda, el programa de ràdio, això és paral·lel a la creació del secretariat? No, una miqueta anterior. El programa ja l'estàvem fent quan jo m'incorporo l'any 1970, mentre que el secretariat el creem, simbòlicament la data, l'1 de gener del 1976. El que passa és que jo tinc ara menar al servei militar i damunt em toca infanteria de marina, que en comptes d'un any era any i mig. Per tant, van haver persones, algunes d'elles de gran nom a hores d'ara, com per exemple Josep Manuel Palomero, que ha sigut vicepresident de l'Acadèmia Valenciana, Lluís Meseguer, que també ho ha sigut, o Josep Artola i Maite Rambla, que durant aquest any i mig agafen, com ho diria, interinament el dur el secretariat a l'espera de que jo m'incorpore quan acabe la mili, que és per tant el juliol del 1977. I diguem que a partir d'aquest moment ja has estat vinculat a... I des d'aquest moment fins al dia de la jubilació i d'alguna manera encara fins ara he continuat vinculat a Acció Cultural, clar. L'altra pota és la política, tampoc sé si és anterior o posterior. La teva primera militància política és el SAN. Sí, jo entre... teníem el que se diu precèl·lules, és a dir, com si diguérem una mena d'examen d'aspirants. El 74 entre aixa mena de això, com si fos un premilitant, i després tenies, no és broma, una mena quasi com quan t'examines del carnet de conduir, que te feien una teòrica i una pràctica, és a dir, quedar clar que tenies una ideologia nacional i social clara i que la teua activitat, doncs en aquest cas en el front universitari, havia, diguem, tenies ja una praxis de treball normal i per tant el 1975, però abans de que es morga el dictador, jo ja entre plenament i després el tornar ja de la mili, l'any 78 arribaré a entrar a formar part de la direcció de l'executiva a nivell nacional. Clar, això dia d'avui de l'examen i del pre-militants, etc., va sonar raríssim, però realment és l'estructura de... No sé si tots els partits marxistes, però... Sí, bàsicament és una estructura, això, dels partits, almenys marxistes, leninistes, d'alguna manera. Sí, bueno, era... clar, dit així, no pot parecer, com diria jo, molt seriós, i ho era, evidentment, entre altres coses, perquè corries un risc, clar, estàs apuntant a un partit clandestí i només la militància ja implicava unes penes, si t'agafaven, evidentment, implicava unes penes de presó i tal. Però, bueno, les coses funcionaven, clar, si en comptes d'això dic que en casa Josep Guia i Maria Conca vam estar mantenint una tertúlia que van dir que, bueno, ja en la pràctica que jo tenia en el front universitari d'elaborar pamflets i el que diem cartells murals i tot allò, va ser una miqueta més una mena de conversa d'amics, però sí, realment d'alguna manera era això. Val, del Sant jo tinc entès que, diguem, entrava molta gent, però clar, després, o sigui, és més una escola per a futurs militars d'altres coses que no un partit que ha tingut... A veure, ahir n'hi ha una de les preguntes del milió, que és, no, o sigui, allò que em diu, si retrocedires, tornaries a entrar al Sant? Resposta, sí. Lo que no tinc tan clar és si el Sant devia haver-nos mostrat públicament, vull dir, i sobretot un moment quan ja finalment tarden més que altres grups però mos legalitzen. La pregunta que ens fem a vegades alguns que hem militat és si no devíem haver-nos convertit més bé en una mena de grup de pressió en l'interior del PSPB nostre, el que no tenia res que veure en el PSOE. D'alguna manera, justament per a evitar, per a pressionar des de dins, per a evitar que el PSPB acabara en l'òrbita del PSOE. En aquest aspecte tenim un exemple bastant clar, que és a les Illes. A les Illes mai se va tallar el fil, és a dir, allí va haver el Partit Socialista de les Illes, que és el que acaba donant el Partit Socialista de Mallorca, que avui en dia ha donat més, més per Mallorca, més per Menorca i tal. Home, era un camí més directe,
mentre que nosaltres vam perdre uns anys molt importants, quan s'estava votant la Constitució, quan s'estava aprovant l'Estatut i tal, i clar, fins a l'any 1982, quan els diferents grupets nacionalistes que ens havíem quedat enmig d'aquella desfeta ens anem reunint, clar, això sí, això ja és un fil que te du de la UPB al Bloc, del Bloc a Compromís, però enmig hi ha, en el cas de Castelló no, perquè en Castelló la gent que m'on va, bueno, m'on va missir del sant, millor dit, nosaltres no ens hicim, nosaltres afirmem que el sant som nosaltres, se produís una escissió d'aquelles típiques al 50% i nosaltres sostenim que els que defensem, la, bueno, això, les batalles típiques, però en Castelló se crea, justament ahir, Esquerra Independent de Castelló, que trau dos regidors, i on la gent del Sant, o sigui, aquí tota la gent del Sant de la Plana ens havíem quedat a aquest costat. Una volta aquí ja, dit en tot el carinyo del món, va dir que, com era allò, a la Plana no n'hi ha independentisme i la culpa la té Toni Royo. Bé, jo crec que a la Plana continua havent independentisme i des del got Toni Royo continua sent-ho, com el primer dia, però bueno, ja s'entén la idea. Per tant, nosaltres sí que fem la continuïtat Sant, Esquerra Independent de Castelló, UPB, Bloc, Compromís. Per tant, jo crec, per dir-ho així, a veure, puc haver evolucionat, però no m'he embongut del lloc on estava. Jo continuo estant per la independència dels països catalans i per allò que diem el socialisme, que avui dia prendria més aviat formes de tipus socialdemòcrata, però que no deixa de ser. Diguem que vostè s'enquadrava en un sector un poc més moderat o més pragmàtic? Sí, bueno, o si em permets fer la broma, ho farem al revés. Diguem, els altres s'enquadraven en un sector més radical. Insistís, nosaltres sosteníem, i d'alguna manera sostenim, que manteníem la línia, per exemple, una entre mil. Nosaltres defensàvem, el Sant Juan, estàvem tots, defensàvem que l'autonomia podia ser un pas cap a la independència en el següent sentit. L'autonomia marcava les contradiccions cada vegada majors entre aquesta formació autonòmica i l'Estat espanyol. Per tant, en tant que accentuava les contradiccions, podia afavorir l'independentisme. L'altre bàndol, que se queda en les sigles, diguem-ne, passa a defensar que l'autonomia no sols no serveix per a això, sinó que és un entrebanc per a la independència. Per tant, cadascú que se quede en la postura que vulgui. Com que estem en el fil polític, anem a continuar en el fil polític. D'una banda, la transició, tots sabem com va ser, especialment a València, diguem, València Ciutat. Jo hi tinc un avantatge, que estic fent la mili l'any 76 i la meitat del 77. Jo recordo que quan venia de permís veia tots els meus companys, no només la gent del Sant, en general tota la gent de grups d'esquerres i tot allò, els veia molt entusiastes. Pareixia que ens anàvem a menjar el món. Clar, jo sabia, estava diluït enmig dels militars, sabia la força que tenien i que allò no. I per tant jo tendia sempre a rebaixar les expectatives, a tranquil·litzar-los d'alguna manera. Com que no em vaig il·lusionar tant personalment, no em vaig desil·lusionar tant. És a dir, jo sempre he sigut, a mi me diuen els amics que són l'etern optimista de la Plana, però l'altra cara que no assenyalen és que tampoc sou persona de grans entusiasmes. O sigui, jo, per exemple, que diré, doncs, quan Compromís va guanyar, diguem, quan se va imposar el Botànic, clar que estava content, però no estava llançant grans exclamacions. Per això, quan mos peguem una hòstia, tampoc estic en grans depressions. Jo pense que el camí d'una nació cap a la seva llibertat és un camí molt llarg i, per tant, està fet de petites victòries i de petites derrotes. I la funció que tots tenim és d'anar aconseguint que les victòries siguin més que les derrotes. Però no me desanime en les derrotes i, per tant, dame molt entusiasme en les victòries. Ho dic perquè crec que aquest desànim que se va produir en la transició, objectivament cert, perquè la gent esperava molt i va aconseguir molt poquet, però jo és que tampoc esperava molt i tampoc vaig aconseguir tan poquet. A veure, eixíem al carrer xillant llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Vam tindre llibertats,
de reunió, d'associació, vam tindre una amnistia que tenia una doble cara, perquè clar, a banda que amnistiaven els demòcrates, amnistiaven els delictes, diguem, dels feixistes, i vam tindre un estatut d'autonomia, si després la gent en l'estatut d'autonomia tria al senyor Camps o al senyor Saplana, què li hem de fer? Però vull dir, el que reivindicàvem vam tindre i a partir d'ahir hem de treballar. Sobre el sant, ací al llibre tens una sèrie de capítols que estan dedicats tant a la tua entrada del sant, que ja hem parlat, sobre aquestes anècdotes, no?, sobre la mort de Franco. Bé, ahí és. A veure, jo sempre dic que és allò de aquelles estampetes que feien abans de la primera comunió, que ficaven el dia més feliç de la vida i tal. A veure, si jo he de fer aquesta estampeta, el dia més feliç de la vida, de la meva vida, és el 20 de novembre de 1975. Sí, de clar, vull dir, aquest dia eren feliços. A veure, el franquisme continuava. El dia següent, el 21, vam tornar a tindre, entre cometes, por i precaució. Però aquest dia eren feliços. Jo recordo que anàvem un company del partit, anàvem per lo que encara se die València al Mar, per lo que ara és Blasco Ibáñez, anàvem tararjant, això sí, em veu un poc baixeta, algunes de les cançons antifranquistes, jo què sé, la de quan es moren el burro o l'àguila reial, o la porca està plorant, nosaltres riem, avui és la diada de matar el porc. Era un dia que te senties feliç, perquè a més, entre altres coses, no es moria de cap manera, va estar més d'un mes morint-se. Anecdòticament jo recordo que en el pis d'estudiants havíem comprat, en aquella època a mi m'agradava molt, bueno, no m'agrada ara, el vermut, i havíem comprat una botella de vermut per a brindar el dia que se morguera Franco, com no se moria mai, anàvem fent com petits anticips. Va, vull veure un poquet, i quan va arribar el dia de la mort de Franco no me'n quedava. I vam tindre que brindar en conyac, beguda que a mi no m'ha agradat mai. Però bueno, ese dia se brinda fins i tot en conyac. Sí, i teníem, per exemple, jo tenia baix del llit una maleta carregada d'exemplars de lluita de la publicació del Sant, que se titulava "Ha mort el dictador, mori la dictadura", que ja estàvem pensant vendre'l de paper vell, perquè no hi havia manera de poder repartir-lo. Bueno, sí, és això, un dia bonic, un dia feliç. I després el segon pas en aquesta trajectòria política que tenim és aquest trencament del sant que ja s'ha avançat. Així hi ha moltes coses, no? Perquè un poc has parlat de la desil·lusió de la transició. Generalment el que ocorre quan hi ha desil·lusió de la transició és que molta gent se redueixen l'activisme cultural, però sí que és veritat que a Castelló, diguem, la resposta que es fa és diferent. A veure, el problema de l'activisme cultural, jo que m'he dedicat tota la vida a l'activisme cultural, em sembla molt bé, sempre i quan no sigui una excusa contra l'activisme polític. És a dir, a mi ha passat moltes vegades haver anat a pobles, volem fer una candidatura de l'UPB, del Bloc, el que fora, i trobam-hi els típics del nacionalisme cultural, els típics que escrivien en català, que normalitzaven els, quan podien, els carrers, i però què te diuen? És que així només hi ha la gent de Franco o de la República. Si fem una candidatura, el PSOE perdrà i guanyarà el PP. És a dir, enmarcar-se en contextos espanyols, el PSOE, el PP, la dreta, l'esquerra, pensant sempre en termes espanyols, això és perillosíssim. Jo recordo que els dia, mira, fem una candidatura, traguem regidors i si cal ja pactarem en el PSOE o en qui siga, però pactarem des de la força, des de la nostra pròpia força. No li donarem un xec en blanc al PSOE. A mi m'agrada el que estem fent ara, és a dir, el que és el Botànic. Per què? Perquè el Botànic vol dir tenim la nostra pròpia força i com a tal pactem en el PSOE. I si el PSOE se desmadra, fem frena una miqueta que no d'allò. Però clar, si tu li dones els diputats, els regidors o el que sigui, ell fa després en ells el que li dona la gana. Parlem del trencament, vostè s'alinea en el Sant de Blasco. Sí. No, el sospir que he fet no és perquè me tornaria a alinear, per suposat, ha sigut per pensar en la persona de Blasco que va morir. A veure, insistisc, nosaltres afirmàvem, i jo d'alguna manera, independent del nom, de la sigla, ho continuo afirmant, que nosaltres no ens havíem mogut de lloc. Insistim que qui se va moure,
per a dur una derivada d'un independentisme pur sense acceptar zones de transició i fins i tot l'evolució, això és molt delicat, l'evolució de formes que acaben donant terra lliure i tot això, que no vaig a condenar-ho ni res d'això, simplement sostinc que això no era la línia que duia el Sant l'any 77-78 i m'ho diran a mi que era membre de l'executiva. Per tant, nosaltres afirmem que ens hem quedat on estàvem i per tant ens plantegem què se pot fer davant d'una situació en la qual l'independentisme com a tal no arriba, no té força entre el poble i per tant era aliar-nos en aquells que no compartien al 100% el que pensàvem nosaltres, podien compartir una part de camí molt important junts. I això, jo continuo afirmant que això és l'UPB, que és el Bloc, que és Compromís. Que jo no estic d'acord, imagina't ara, Compromís, on està Iniciativa i és Verge i tot allò, que jo no compartisc al 100% els plantejaments que pugui fer-se des de Compromís, evidentment. Per exemple, jo he sigut dels primers que he fet públic en el seu dia les meves discrepàncies en Mònica Oltra quan ha fet declaracions, per exemple, que a mi m'han paregut equivocades per relació al procés de Catalunya. Però, en canvi, jo sé que durant molts anys i durant molt de camí puc continuar junt en Mònica Oltra i en molta gent semblant perquè els objectius a curt plaç i a mitjà plaç que perseguim, que és que el País Valencià sigui cada vegada un poc més lliure, el podem compartir. Potser alguns se volen quedar en un punt i uns altres volem continuar. Sí, jo continuo afirmant que la meva aspiració és que tots i cadascun dels països catalans siguin algun dia independents. El aconseguir major índex de llibertat al País Valencià és bo per a això? Passa per ahir? Sí. Per tant, en tot el que vulgui això, jo pactaré i m'uniré. I això era la discrepància principal que va haver entre l'anomenat Sant Blasco i el Sant Guià. Diria, hi havia una frase de Josep Sant Marqués, no?, que va dir que al final Pepito Guía es va fer més radical que del que ja era, o una cosa així, s'apareix a, crec que era Tots els colors del roig. A veure, jo, en Pep, la cosa va acabar, en origen, va acabar molt malament, literalment. Allò de no saludamos, allò, quan mos veiem com si veigueres la paret, fins que va passar aquestes coses que passen sempre. Resulta que n'hi havia en Barcelona una reunió de la direcció, diguem, de la Universitat Catalana d'Estiu. I a mi me van dir que anaré jo representant Acció Cultural. Jo tinc el mal costum d'arribar als llocs prompte. Això en el País Valencià i en el conjunt dels països catalans és terrible perquè te pegues unes plantades, però la gent mai és puntual. Total, arribo jo al local de Barcelona on ens havíem de reunir, toco el timbre i allí no hi ve ningú. M'estic a l'escala esperant-me que vingui algú a obrir. I en això arriba Josep Guia. Què havíem de fer? Sí, teòricament no ens parlàvem si ens veiem pel carrer, però clar, vam somriure, ens vam dir què tal i tal, i vam començar a parlar. I fins al dia d'avui pues, hem tornat a parlar, suposa que ell pensarà de mi el que pugui pensar i jo pensaré d'ell el que pugui pensar. També és veritat que penses que bueno, no deixa de ser un company independentment de les discrepàncies que pugues tindre. Bé, sí, mira, Pep és així i l'has d'agafar tal com és. Després hi ha dues coses en paral·lel, d'una banda Esquerra Independent de Castelló i l'altra Nacionalistes d'Esquerra. Sí, Esquerra Independent de Castelló va sorgir justament de la gent que estàvem en tots els grups, allò que es deia a l'esquerra del PC, que evidentment tothom s'havia pegat no una sinó dues hòsties, una del 77 en les eleccions, dic, i després la del 79 i la Constitució i tot. I clar, en aquell moment vam pensar, i la línia que digui que havíem de buscar el que ens unia i no el que ens separava. De manera que ens vam començar a juntar i en personalitats conegudes i sobretot en el moviment d'associacions de veïns molt incipient i fins i tot en moviments del que després vam dir ecologistes, verds i tal. En tot això vam fer una mena de poti-poti que va ser Esquerra Independent de Castelló. La nostra sorpresa, en part, va ser que van treure dos regidors. En Castelló n'hi ha
27 regidors, va situar-nos, però dos no estava gens malament, i vam pactar en el PSOE, que ens creiem que seria meravellós, visca, visca l'alcalde socialista, i recorda que xillàvem la senyera al balcó i l'alcalde que sempre, el tirado sempre per la castellà, ens va mullar, ja la tenéis, ja havíem ficat, diguem, un cobertor en la senyera. Bueno, per un temps vam creure que tot era molt bonic. Ens va donar competències, Vicent Pitar va agarrar educació i va donar els passos per a construir una part important de les escoles públiques que n'hi ha encara avui. I a Josep Mata, el segon, que venia del moviment d'associació de veïns, li va donar ni més ni menys que el tema de regidor de policia. Policia municipal, clar. Per a nosaltres, que veníem de tot el franquisme i de tot això, la policia era una cosa que havies d'anar alerta, no? Allò d'alerta. I clar, de moment ens trobem tenint que dur-la. Jo me'n recordo que li feia una mica de secretari, diguem, al Mata, i aquell, lògicament, com faria un demòcrata, el primer que va dir és pues, convoquem una assemblea perquè ens expliquen què volen i què pensen. Ah, Tirado se va ficar, ah, no puede ser, se podran reivindicar coses i no sé què. Bueno, i a partir d'ahí va ser un continu xoc entre la nostra ideologia, allò que diríem democràtica de fons, i la ideologia d'un senyor que va ser dels primers del PSOE, va declarar, jo no soy socialista, soy socialdemòcrata, lo qual dit el 2022 té un sentit, i dit el 1979-1980 té un altre molt distint. Però bé, com siga, van poder salvar almenys, de manera que en Castelló, com en algun altre nucli, Xàtiva, Gandia, Vinaròs, van quedar petits grupets, diguem, que s'havien salvat del desastre, de la inundació. Mira, jo crec que això va servir per a després, poquet a poquet, anar reorganitzant-nos. De la reorganització parlarem, tanquem el tema nacionalistes d'esquerra. Nacionalistes d'esquerra, òbviament, a València, al País Valencià no existia. No, ells són el mateix que volien fer la gent del Sant Blasco. Diguem així, en el principal. El que passa és que jo, per una sèrie de raons, d'amistats i de tal, tinc molta vinculació directa. Clar, jo, teòricament, com a valencià, no puc militar en nacionalistes d'esquerra, que és una organització, això, del Principat, però en la pràctica, molt sovint, quan estic per Barcelona, m'encomanen feines, per exemple, recorde, amb molt d'orgull, en el seu dia, els bascos havien cavilat una moció en la qual demanaven retirar la bandera espanyola dels ajuntaments. I Josep Lluís Carles Rovira, un dia, sabia que jo anava, no sé si era per l'11 de setembre o alguna cosa, però que jo anava uns dies a Barcelona, i li havia deixat al tècnic, diguem-ne, a l'Alliberat, que diem de nacionalistes, l'encàrrec a mi que Toni Rollo, que li pegui una mirada a veure si ell prepara la moció. I bueno, vaig agarrar la moció dels bascos i la vaig adaptar una miqueta i tal, i bueno, vull pensar que gràcies a aquesta feineta meua doncs va córrer la moció per molts ajuntaments i se va aprovar i totes aquestes coses. Sí, vull dir, jo ajudava en la mesa. A veure, si tu tens clar quin és el teu país, és com quan jo he dit, si jo algun dia me'n tinguera que anar per algo a viure a Mallorca, doncs jo m'apuntaria al PSM o ara a Més Mallorca i treballaria en ells en la mateixa normalitat que treballa, sí? Com quan estic en la Catalunya Nord, Unitat Catalana són el meu partit a totes, jo què sé, vull dir, de la mateixa manera ajudava nacionalistes d'esquerra. Tornem a València, tornem a eixa desfeta i tornem a eixos mobles que s'han poder salvar, que com hem dit eren candidatures independents i de caràcter municipalista. I també quedaven grupets que s'havien anat reagrupant, el Partit Nacionalista del País Valencià, a l'entorn de Paco Burguera, sí, i a l'entorn del mateix Blasco, ja començava a aparèixer Pere Mayor i tal, havien fet l'agrupament d'esquerres del País Valencià. Però al nostre costat, estos grupets locals havien pensat en un moment donat la necessitat d'anar articulant-nos a nivell de país i havíem creat una cosa que se va dir Esquerra Unida del País Valencià,
que sempre has de dir, nota, no confondre en l'adaptació valenciana d'Izquierda Unida. Era una organització més o menys nacionalista, sense ningú tipus de vinculació estatal. Tant és així, un dels germans era el Vicent Vitarc, i quan Izquierda Unida va voler reconvertir-se en Esquerra Unida del País Valencià, nosaltres ja no utilitzàvem mitja sigla, ja estàvem plenament en UPB, Vicent Vitarc va tindre que firmar com a renunciar de cara al Ministeri de l'Interior i tal, renunciar a la sigla perquè la gent d'Izquierda Unida pogués gastar-la. Pues, i ja Esquerra Unida nostra va anar convergint en l'agrupament d'esquerres i en el Partit Nacionalista fins donar la UPB. També, diguem, en castelló tenim l'orgull que la primera manifestació pública d'eixa unió dels nacionalistes se va donar justament a Castelló el 25 d'abril. La gent sempre recorda el gran acte de la plaça de Bous, allà cantant a la banda municipal i tal, allò va ser importantíssim, Fuster fent el discurs d'ara o mai, però no n'hi ha que oblidar que per la vesprada va haver una primera manifestació nacionalista en Castelló de tots els nacionalistes i només els nacionalistes, en la qual va començar, jo vull pensar d'alguna manera, que en Castelló comença aquest procés d'aparició de la UPB que no hem parat fins avui. Val a dir que eixa Esquerra Unida del País Valencià no acaba integrant-se a UPB, però sí que s'integra la gent, és una cosa molt estranya. A veure, tota no. Va haver discrepàncies, perquè clar, cada un era fill de son pare i sa mare. Bàsicament sí, però la sigla com a tal no, i va quedar una mica morta, perquè per exemple, el primer que em ve al cap, en Vinaròs, que havien aconseguit representació, és a dir, UPI, Unitat Popular Independent, molt imagina, havien aconseguit, no sé, dos regidors. Allí, per exemple, tenia força la gent del Sant, que allí, a diferència de la Plana, sí que havien quedat en guia. Per tant, seguien, i són i continuen sent bons amics, els de la gent de Vinaròs, ui, li estic veient la cara i no veig. Bueno, per tant, Esquerra Unida com a tal no entra, però efectivament, com tu dius, pràcticament la majoria de la gent sí que entrem en UPB. De fet, la candidatura de Castelló, que no traiem a les següents, per tant, a les del 83, mos diem EIC-UPB. I no traiem... Exactament, tenim el... Bueno, la manera de consolació de dir, si tu agarres els 27 regidors que n'hi ha i fas 27 montonets, diguem-ne sí que traiem. El que passa que per llei has de traure el 5% i no el vam traure. Però que en Castelló en menys del 5 traus un regidor. Nosaltres l'haguerem tret, però no va poder ser legalment. Això del 5% ja ens perseguiria per tota la... A veure, sí, el que passa és que el 5% té una característica que sol perjudicar els mateixos que s'oposen. M'explique. Quan, m'estic avançant un poc, quan UPB unida en Esquerra Unida, ara sí, l'Esquerra Unida i Esquerra Unida, van fer el pacte i van traure dos diputats, que era el Pere Mayor i l'Aureli Ferrando, una de les condicions de la negociació en l'ERMA, que no tenia la majoria absoluta, va ser que proposaria la rebaixa del 5% al 3%. Clar, nosaltres ho pensàvem per a poder presentar-nos sols, per a si no traiem el 3. Total, l'ERMA ho presenta, sense ganes, però ho presenta, i qui vota en contra és el CDS. I el CDS se tira pedres al seu terrat perquè a les pròximes eleccions no trau el 5%. És que va passar ara el mateix. S'havia tornat a presentar, però havíem de traure 3 cinquenes parts, per tant el botànic sol no era suficient i Ciudadanos va votar en contra. I ara, gràcies a això, Ciudadanos no entrarà a les Corts. Ja s'apanyaran, però vull dir que és una mena de maledicció que perjudica els propis que creuen en això fer la punyeta. Bueno, mira, ells ho sabran. Volen matar el nacionalisme, però la tenen clara. Bé, tira. Això és un poc off topic, però ja que parlem del trencament del Sant, que és una cosa que fins ara no m'havia parlat molta gent d'això,
El cas de Muro, vostè l'ha arribat a conèixer? A veure, ni sona, però la veritat és que en aquests moments no. En Muro estava, a veure, crec que estava alçant el que després va ser alcalde durant, com era, Rafa, no sé, no recordo el nom. No recordo el nom, però recordo que estava, però crec que ell va quedar al costat Blasco. Sí, perquè sí. És... O sí, la, sí, perquè ja després entra en la dinàmica i tal. Però la veritat és que, home, l'he conegut del cas, però no el vaig seguir. Sí que recordo que mos va xocar molt perquè va traure, si no, la majoria absoluta o alguna cosa així i tal, lo qual en aquella època era francament xocant. Bueno, era com el Betxí o el Pedreguer d'avui en dia. Mira, aquestes coses passen. L'altre dia vaig estar en Pedreguer per uns actes de la Plataforma per la Llengua en un poble on de 13 regidors, 7 són de Compromís i 2 de la CUP, allò que dius, això és terra alliberada, però bueno, tira. Sí, lo de Muro ja t'he dit, ho vaig conèixer, però no suficient per opinar. No, vull dir, és curiositat. No? Val, fin de l'off-topic. Passem ara a parlar de... Bueno, hem parlat de la trajectòria política, a partir d'ací, no, Esquerra Independent de Castelló s'integra a UPB, a partir d'ací és amb la història i també hem tingut la sort de parlar amb els protagonistes. Parlem de la trajectòria cultural. Vostè ha avançat el famós aplec del poble valencià conscient o ara o mai. Sí. Però, òbviament, abans d'això... A veure, jo ja dic, quan torne de la mili, immediatament ja estava previst, m'incorpore o me reincorpore, per dir-ho d'alguna manera, al secretariat o, diguem ja, podem dir-li a Acció Cultural. I assumís la delegació de Castelló i ja no l'ha mullat fins al moment de jubilar-me. Per tant, la meva feina és tot allò que podíem dir cultural i cívic, és a dir, allò fins i tot també polític, però no político-partidista, diguem que vaig de Vinaròs al Benara. Jo a vegades sempre diria de broma que a mi el que passava més enllà de Vinaròs i del Benara no m'importava perquè no era la meva feina. A veure, clar que m'importava molt, però vull dir que la meva obligació era treballar perquè ahir anaria bé. Si tots treballaven igual, cada un al seu lloc, doncs aniria bé el conjunt. Sí, i evidentment, i aquests primers anys, la cosa més... Van fer la tira, cursos i conferències i tal, però la més important, en molt, amb molta diferència, és l'aplec de la plaça de Bous de Castelló. Jo, quan estava escrivint les memòries, m'he preguntat moltes vegades de qui va partir la iniciativa. Ara no sé si va partir de l'Eliseu i jo me vaig entusiasmar o va partir de mi i l'Eliseu se va entusiasmar, però com sigui, en un moment determinat diguem sí, este és el camí. Bueno, i comencem a preparar-ho tot, evidentment, en una gran por de que tot allò no hi haguera. A veure, havíem omplit places de Bous de València, però València és una ciutat que, a banda que té prou d'un milió de persones en el seu voltant, és bastant cèntrica en el conjunt del país, però clar, pensant que un senyor de Gandia o d'Alcoi agarraria un autobús i se'n vindria a Castelló i tal, doncs ja era més difícil. I per tant, mos arriscàvem a trobar-nos allí una plaça de Bous mig buida. Així tot, fem molta propaganda, la cosa va bé, la resposta és molt bona, de manera que quan falten 2 o 3 dies, diguem, les entrades estaven ja totes venudes, tot semblava indicar que anava a ser un èxit, i un company que treballava amb mi en el secretariat, en Acció Cultural, i que és un xic caracteriològicament prou pessimista, fins al dia d'avui, que està fet de president efectiu de la Fundació Huguet, va fer el següent comentari. Mira que si demà mos plou. Perquè clar, realment era l'únic que podia fallar. Estava tot negat, teníem les entrades venudes, teníem el llac, teníem a la banda municipal de Castelló, que va costar Déu i ajuda, no la banda, que estaven entusiasmats. A més, el director era el Garcés, el pare dels Garcés, el de Xile i l'altre d'Esquerra Socialista i tal, va ser Tirado, l'alcalde, el que no li feia gens de gràcia al tema. Finalment ho vam aconseguir, no va ploure, i la impressió que jo tinc, que l'he contada en les memòries i que la reitere, és, jo estic per la porta, controlant que vagi tot bé i que agarren els VIPs i els duen al lloc a d'estar i tal. Per tant, quan jo entre dins de la plaça de Bous, està ja tothom.
en les seues banderes desplegades i tal. I el pensament que vaig tindre és, mare Déu, i este embolic l'he muntat jo. Home, evidentment que no l'havia muntat jo sol, vull dir, havia hagut molta gent, evidentment havia intervingut moltíssima gent i tal, però d'alguna manera, diguem, jo era el que coordinava i el que duia tot l'embolic, i sí, probablement és de les coses més importants que he fet en la vida, i per tant, per això vaig voler inclús ficar la foto en la portada de les memòries i tot, perquè clar, allò que t'he preguntat, igual que, quin és el dia més feliç de la teva vida? Pues el dia que has mort Franco. Què és la cosa més important que creus que has fet? Pues muntar a la plec de la plaça de Bous, suposen que, d'alguna manera, quan contemples la teva vida, pues més o menys. A banda dels aplecs, n'hi ha una trajectòria de 50.000 fregaos. Sí, però són això, 50.000 fregaos. I estic orgullós de la majoria d'ells. Uns van eixir millor, uns altres van eixir pitjor. Bueno, jo és allò que dius a mi. Ha sigut una vida dedicada a la causa. Sí, clar. Jo podia haver tingut una altra vida paral·lela, som llicenciat en història, podia haver fet oposicions, estar donant classe en un institut, a lo millor m'ho haguera pogut apanyar per entrar a la Universitat Jaume I, bé, i haguera sigut una altra vida, i també podia haver estat al servei del país fent això, però bueno, jo ho he estat fent el que he fet, no m'he en absolut m'he penedit, ho tornaria a fer si calguera, el que no ha eixit bé ho tornaria a fer perquè eixera millor, i el que ha eixit bé, doncs perfecte. Parlem, per exemple, dels correllengües. El correllengua va ser una idea, està sí, va vindre directament de la Direcció d'Acció Cultural, de les reunions que manteníem cada cert temps en el Liceu, els representants de les diferents zones i tal, va ser una bona idea. El correllengua, a la llarguíssima, es remunta a la corrica que fan els bascos. El que passa és que els bascos fan una, ells corren físicament i compren el tram. És a dir, un senyor paga, diu, jo vaig a córrer aquest quilòmetre de tal a tal, i paga uns diners i du la torxeta o el que sigui tal. Què ho feien per a finançar les castoles i tot allò. Entre nosaltres, els inventors o els adaptadors havien sigut els mallorquins, crec que era la gent de Mallorca per la llengua, no recordo el nom exactament, eren els primers i originàriament, efectivament, corríem. Jo recordo que la gent agarrava la torxa i anava corrent pels carrers i tot allò. Anecdòticament recordo un any, per exemple, que de Borriol a Castelló van vindre en cavalls. Gent de la hípica i no sé què tal, tal, portaven la torxa en cavalls. Però a poc se va anar convertint o en caminar normal i corrent pels carrers de la ciutat, o en el cas de les escoles, simplement arribar en cotxe com fora la flama, a veure si dins de l'escola els xiquets xalaen agarrant-la i corrent pel pati, el qual ens va obligar a inventar formes de torxa que no foren perilloses. Al principi no sabíem ben bé. Recorde que en Nules gastaven una torxa que era les boles estes d'embolar el bou, que quan la prens fa una flama, però crec que dura un quart d'hora, i al quart d'hora s'apaga. I clar, això no podies fer que nanos de 5, 7, 8 anys anaven això i corries el perill de que es caiguera tot. Per fi vam inventar aquest sistema, que és allò que fiquen en els jardins i tot allò, que bueno, i com anàvem parafina, era bastant inofensiu per a dur los xiquets i tal. Va ser molt bona idea. De fet, jo encara me trobo ara gent, a lo millor, ben activa en el nacionalisme, perquè que me fa. Tu saps la primera cosa que jo vaig fer relacionada amb la llengua en el país? Pues quan vau vindre al correllengua a l'escola, a lo millor tenia 5, 6, 7 anys, i ara a lo millor pues és un dirigent a nivell local o no tan local o tal, del nacionalisme. I és allò que penses, home, pues no ho hem fet tan malament. Quan mira, vam tirar una llaureta, perquè clar, sovint te preguntes, a veure, quan portes la flama davant d'uns xiquets de 5, 6, 7 anys i els dius quatre coses, i hem d'estimar molt el valencià i hem de parlar-lo sempre perquè és la nostra llengua, independent de si hem nascut així o en la Manxa o en el Marroc o en Romania.
què els queda? Pues segurament penses tu la teva infantesa, alguna coseta que te contaven te quedava i tot allò, per tant tires una llaureta, que alguna fructifica, una altra no, però jo crec que ha sigut en tot cas l'activitat d'acció cultural que més repercussió pública ha tingut els últims 20 i tants anys. Bueno, això, així el tema dels repetidors de TV3, que ahir també la vam barbar. I què era la següent pregunta? Sí, doncs mira, el repetidor de TV3. Ai, des del dia que el xic este de Sueca, on hi diuen, García Meseguer, no? Sí. Té l'ocurrència de dir, si fèrem un arreglet, podíem tal, i el volen tancar i tal. Ahí sí que vam armar un bon merder. Recorde quan me l'havien precintada, n'hi han dos precintes, diguem, el precinte de l'Erma i el precinte de... Parlem cronològicament, no? Primer sí. De com neix la idea de que així s'haig de realitzar a veure, TV3. Des del primer moment que la TV3 se veu, jo personalment, el que faig és que aquest dia, el 10 de setembre, d'aquest any me'n vaig a Barcelona, estic en casa d'un amic i veig, per tant, començar la TV3 en el moment que comença, el qual està molt bé per a tranquil·litzar-te tu, però no serveix per res, perquè l'important és que ho han de veure els valencians. Des del primer moment vam pensar la TV3 com una espècie de vacuna, ara que estan tan de moda el tema de les vacunes. Era una vacuna contra el barbarisme. Recorde, per exemple, quan funcionava en Castelló, una dona li diu a una companya, diu, tu saps si és dolent i se xatarra? Xatarra era el JR de Dallas, pronunciat a l'oriental sonava JR, la dona en tenia xatarra. A veure, quan des del blaverisme li dient el català i el valencià no són la mateixa llengua, els catalans quan parlen no se'ls entén, si aquesta persona havia sintonitzat TV3 i l'entenia i la veia i li agradava, era molt difícil inocular-li el virus del separatisme lingüístic. Per tant, això va ser la primera. I segona, lògicament, si volíem un país normal, necessitàvem uns mitjans de comunicació normal. Recordem que en aquell moment no n'hi ha res paregut, no n'hi ha Canal 9 ni res que se parega. És més, sovint hem dit que ens preguntem si nosaltres no haguem portat TV3 al País Valencià, si el PSOE hauria creat Canal 9, perquè potser no la podria crear, perquè ja tenia Televisió Espanyola 1 i 2. Però clar, al portar nosaltres, bueno, és que n'hi ha que entendre un moment en què només hi ha dos canals de Televisió Espanyola. I va, i arriba un tercer canal que damunt parle com parla la gent. Algú me diu, parlen com els dimonis, però parlen com parlen la gent. Val. Parlàvem dels repetidors de TV3. Sí. A veure, diem que n'hi havien dos raons, no? Vacunar a la gent contra el blaverisme, contra l'anticatalanisme, i la segona, fer un país normal, també televisivament parlant. La batalla d'aconseguir se va acordar que començaríem per Castelló, clar, però primera no podíem començar fins que el repetidor de Tortosa no funcionara. I en el moment que funcionava havia d'estar enfocat suficient cap al sud perquè arribara la senyal. Bueno, tot això, venen tècnics, miren i tal. El problema és, en un primer moment, li comprem els terrenys. Els terrenys ja havien d'estar en el municipi de la Pobla el Bartolo, fa frontera entre la Pobla Tornesa i Benicàssim. De fet, la gent sempre parla del repetidor de Benicàssim, no és veritat. El repetidor és en terme de la Pobla Tornesa perquè l'Ajuntament de la Pobla, tot i ser socialista, el tenien favorable perquè ens havia de donar el permís per a l'arribada de la llum i tot això. Total, li vam tindre que comprar els terrenys a la marquesa. En castellà no hi ha una marquesa, és la baronessa de la Pobla i marquesa d'un títol de Sevilla. Ella té un casalot en Castelló, ve a passar, no està tot l'any, potser ve un o dos mesos al llarg de l'any, i així veus el Tete firmant en la senyora marquesa tota la d'això i tal. Vale. Però entonces els de la Creu del Bartolo, que està davant, se donen compte que el repetidor taparà la creu. Ah!
I nosaltres volíem uns terrenys que no ens havíem volgut vendre, que eren propietat de la dona del que aleshores era alcalde d'Orpesa. I els diem als de la Creu del Bartolo, pues si aconseguiu, farem permuta. Aconseguixen ells les coses, fem la permuta. Ja tenim això. Fiquem en marxa TV3, un dia que jugava el Barça contra no sé quin equip, que va tindre molta d'això, i bueno, va tenir molta acceptació. La gent en seguida inventa el nom, per dir-ho així, la gent no dia TV3, la gent dia La Catalana. I era curiós, perquè notaves que la televisió, clar, insistís, havent només tres canals, la televisió havia superat la pròpia llengua. O sigui, tu veies gent que anava parlant i diu, viste anoche la pel·lícula que hacía La Catalana? Vull dir, en tota normalitat, fins i tot castellanoparlants, perquè són castellanoparlants, però català no entenens, la veien, i així les coses, fins que no sale l'Elma i sus muchachos presentant i tal. Abans de passar això, la Creu del Bartolo, aquella la feu precisament sa mare de Porcar, si no m'equivoque, regidor d'UPB a Castelló. És. La germana major del Toni Porcar, que era la que més ho duia, dient-li un dia a l'Enric Capilla, el que després va ser alliberat de l'UPB, que tots es treballava per a Acció Cultural, estava parlant amb ella. Ai, diu, jo, i sa creu la va ficar ma mare, i si la tapen jo me moriria. I Capilla, en el parlar de València, dient-li, no es muiga, senyora, no es muiga. El, sí, ho van poder arreglar, perquè era una llàstima, perquè era gent, entre cometes, amiga, però clar, va, ells l'interès era la creu, i, bueno, s'arregla i estem durant un temps funcionant amb normalitat. A veure, aquest tancament va produir unes contradiccions increïbles. A veure, gent del PSOE que venia a dir-te, escolta, jo no, jo sóc, jo la veig, jo no voldria que tancàreu i tal. Vull dir, i sempre una cosa que en Castelló funciona molt, tant el PSOE com el PP, passar-li el mort a València. Ah, això és cosa de València, nosaltres sí que volem moure-la. Vam arribar a muntar una tancada, allò, unes hores, tancats en la delegació corresponent, això depenia d'algun ministeri, era la delegació que du el tema de ones televisives i tal, que me'n recorde que el delegat provincial, quan mos havia tancat, diu, però si a mi mis hijos no me hablan porque he cerrado La Catalana. Vull dir, era ese tipo de contradicció i tal. I en un moment determinat ens reunim la Junta d'Acció Cultural, allò que diríem ampliada, i decidim què fem. I és el moment quan se pren la decisió, intuïix per Eliseu, de fer un pont. Com qui roba un cotxe, vam fer un pont. No vam traure el precinte, sinó que vam connectar d'ací a ací i la vam tornar a ficar en marxa. I aquest dia jo venia en cotxe en Mira, de València, i recordo que Mira me va anar tota l'estona. Quina bogeria hem fet, això no tal, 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 tal. Però bueno, vam fer el pont i estos ja no van... Sí, mos van ficar una multa, que mai vam pagar ni vam d'això, i durant un temps vam anar funcionant en aquesta alegalitat. En alguna intromissió després, quan ja m'anava a plana, que mos interceptava a vegades el senyal i tal, però fins a l'època de Camps, quan se va ficar xulo, vam poder estar uns quants anys en normalitat i en uns índexs d'audiència elevats. En la zona de Castelló i després molt també per la part de la Ribera a la Safor. A veure, tenies clar que a lo millor en la ciutat de València l'audiència era molt bona, però que en el Cira o Gandia era elevada, i, bueno, i vam estar aguantant allí, ja dic, fins i tot l'època de Saplana, que se va limitar a ficar-nos algun entrebanc, però Camps, jo no sé si això que vaig a dir, jo he vist a Camps molt a prop, una vegada que venia a reinaugurar un teatre i vam anar a protestar-li,
estàvem en les pancartes i estàvem molt a prop. Camps, en aquest moment, feia ulls de boget, pareguts a quan va eixir per la tele fa dir que dimitia, que content estic de dimitir, perquè així podré deixar clara la meva innocència. No sé, jo no ho he trobat normal, el tipus de comportament. I el seu ja era una obsessió. I per tant va anar a per nosaltres a totes. Abans del tancament de Camps, el de l'Erma, has parlat del pont i al llibre ho expliques. Però jo crec que ahir n'hi ha suc que se pot traure. Sí, però jo és que no he sabut mai... A veure, jo en el llibre insinue si Eliseu sabia algo més de lo que sabíem els altres. Publicat el llibre, Eliseu se l'ha llegit, i una volta que em va telefonar, me va ratificar expressament que ell no sabia res més que sabíem nosaltres. Jo, a hores d'ara, encara no m'ho crec. La veritat, no ho sé. Ahir hi ha un fet, és un fet objectiu. Eliseu havia fet la mili, pura casualitat, evidentment, havia fet la mili en un xic que anys després es va convertir en Alfonso Guerra. Jo a vegades m'he preguntat si n'hi havia un fil. Ell diu que no. Clar, jo allò que dius fins ahir puc llegir. Jo no en sé més, però sospite que en el tema de TV3, quan el dia de demà algú investigui la TV3 al País Valencià, la recepció, poden haver sorpreses, perquè poden haver documents, papers, coses, però jo he comptat fins on sé. És interessant de saber tot això. Sí, però... N'hi ha una altra activitat que també, diguem, ha sigut prou important dels que ha fet Acció Cultural, que és la vessant musical. Tot el món se'n recorda de tot el que ha fet d'Escola Valenciana, que és molt important, però qui comença en aquestes coses sou vosaltres. Sí, perquè així la cançó en català només s'equiparava als cantants, allò que havíem dit la nova cançó i que cada volta era menys nova. Però bueno, però en un moment determinat, des d'Acció mos plantegem que hem d'obrir-nos als nous corrents musicals. És a dir, la gent de Ovidi, Maria del Mar i Llach, perfecte, però si no s'enganxa a les noves corrents musicals, això cada volta s'anirà quedant més de modè o com volíem dir-li. I per tant necessitem bàsicament allò que diem rock en català. Inventem el nom, a vegades els noms quan els inventes ja fan. Allò de Tirant de Rock tenia gràcia, no? De Tirant lo Blanc, pues Tirant de Rock. I portem a la plaça de Bous de València uns grups que en el Principat eren, però així no els coneixia ningú. Bueno, comencem un moviment d'alt. Això, per exemple, ho veuen uns xicots, uns xicuelos, en l'època, i aquests xicuelos diuen, ja podíem cantar. I aquests xicuelos, al cap dels anys, acabaran convertint-se en Obrint Pas, per exemple. Què vol dir? El rock en català, dic rock més enllà de que els puritans dirien, no, aquest tipus de música no és, ja mos entenem. El rock en català el portem al País Valencià i després d'alguna manera així es recria de tal forma que durant anys i encara avui està enviant al Principat. Quan l'altre dia estava veient l'actuació de Sol, per exemple, en Barcelona, com que recordava les de fa uns anys Obrint Pas, és el mateix, és a dir, passen a ser grups valencians els que assumixen, per dir-ho així, a la direcció del moviment musical en català, el qual és allò que t'omple d'orgull, evidentment. Sí, bueno, i no va ser només aquest gran treball dels aplecs, tal, sinó aquest treballar aconseguint convèncer ajuntaments per a que anàrem programant en festes i en actuacions i tal, era una de les mancances que teníem i crec que en uns anys vam aconseguir ficar-nos a to, ja dic, fins i tot lo que... Quan vam muntar el primer Tirant de Rock a València, si mos hagués dit que al cap d'uns anys exportaríem, entre cometes, grups al Principat, haguérem al·lucinat, però així va ser. De fet, hi ha qui diu que l'escena musical valenciana és més interessant que la catalana. Sí, per lo menos
aconseguís... jo no sé, és possible. Jo reconec que no entenc molt d'aquest tipus de música. Vull dir, jo he organitzat coses independentment de si a mi m'agrada o me deixa d'agradar, simplement perquè, perquè cal, no? Però, en part, deu ser, suposa, la, la frescor i la d'això, tant de músiques com de lletres, però m'imagino també que una, com ho diria jo, una certa mala consciència, a veure, en el Principat a vegades diem de broma que si a cada regionalista del Principat li hiciera un blau, la senyora del Principat seria quasi blava. Clar, canten molt Països Catalans que queda molt mono, però després en la pràctica ho tenen poc assumit. I suposa que la música d'alguna manera juga el paper compensatori. Mira si som catalanistes, que ens agraden els grups que venen del país, ho dic perquè l'èxit d'algun grup de les illes a vegades també et fa pensar el mateix. En fi, com siga, el fet és cert, durant, en diverses ocasions al llarg d'estos anys, se pot dir que el País Valencià ha dut la direcció musical, almenys musical ideològica, de la cançó en català. Lo qual és perfecte perquè, si no, aquells que sempre... A veure, jo dic al principi de les memòries, el meu país no és tan petit. M'agrada molt la cançó de Llach, el meu país, però quan Llach diu el meu país és tan petit, està parlant de l'Empordà, no està parlant de Catalunya ni dels Països Catalans. A veure, el nostre país no és tan petit, som un país mitjà d'Europa, 10, 11 milions, 15 milions, depèn què comptes i tal, això és prou gent, i en una extensió, a veure, el meu país és tan petit, vés de Alacant a Perpinyà en cotxe i veuràs com no arribes mai, vull dir. Per tant, que recorden que el seu, nostre, país és més gran, ni que sigui en la música, perfecte. Si damunt són grups, doncs això, Obrim Pas, La Gossa Sorda, el que sigui, que estan projectant, perquè clar, quan, això és com passava en el seu dia en els cantants, Raimon no ha sigut mai un entusiasta dels Països Catalans, les coses com siguin, però Raimon sense voler, o volent, ja s'apanyarà, però vull dir, per el fet de cantar, fer a Països Catalans. Quan un valencià canta en català, fa Països Catalans. Evidentment, Obrim Pas o La Gossa Sorda volien, i suposa que això vol, d'alguna forma. Per tant, ja va bé que la gent se'n recordi que el seu país és més gran de lo que a vegades se pensa. Quan parlem d'acció cultural sempre hi ha una pregunta morbosa, que és preguntar per Eliseu. No sé jo per què té aquesta aura de misteri. A veure, Eliseu, jo el definisc en el llibre, i pareix que ha passat el seu vistiplau, perquè d'això no m'ha protestat, el definisc com un dictàtor, alerta, en llatí. El dictàtor en Roma, en la Roma clàssica, era un senyor que quan hi havia un perill gran, el senat triava una persona i li donava plens poders, durant un temps. A veure, el País Valencià, els anys finals dels 60, principis dels 70, estava en perill total. Si tu fes una projecció de futur, lo normal és que acabaré convertit en una regió espanyola normal i corrent. Per tant, en aquest sentit, d'alguna manera va sorgir un dictàtor. Qui el va nomenar? Home, una miqueta Fuster, una mica Fuster que li diia Liceín, però bueno. A veure, els dictàtors prenen decisions que a alguns agraden i a altres no. Jo he conegut gent dins del món del nacionalisme, no dic dins de l'espanyolisme, dins del món del nacionalisme n'hi ha gent que a Liceu l'odia, literalment, i n'hi ha altres, jo no sé si diré que l'idolatren. A veure, jo a Liceu li he presentat, al llarg d'estos 42 anys, li he presentat 3 vegades la dimissió. Vull dir, que tot no han sigut roses, vull dir, ha hagut moments d'enfrontaments. Jo conté sempre l'anècdota aquella del president Lincoln, dels Estats Units, que, per recalcar, en els Estats Units el president té una autoritat gran, els secretaris d'Estat que diuen els ministres pinten relativament poc. Lincoln va reunir als seus, no sé, va parlar de l'esclavatge o el que sigui, i els va demanar l'opinió i va contar. I diu, 7 nos contra un sí, guanyen els 6.
perquè el sí era el d'ell. A veure, Eliseu mos reunia, mos deia que diguérem l'opinió i després fèiem el que ell volia. I com diu, mira, jo no sé com s'ho apanya, que al final el que ell proposava tenia raó i l'encerta. Bé, jo sempre li deia a Eliseu, per què mos demanes l'opinió si acabarem fent el que tu vols? Ah, hem de saber tot. Bé, en fi, és així. Ell és intervencionista al detall. Si te diu, has de fer aquesta feina, el tindràs contínuament controlant com facis la feina. En d'altres coses, perquè com no dorm, jo crec que es deu passar les 24 hores del dia pensant en el país, no sé, però bueno. A veure, jo en València hauré aguantat una setmana treballant en ell. En Castelló he aguantat 42 anys. Afortunadament, encara en gran part d'aquest temps no hi havia mòbils i no era... És d'aquelles persones que l'has d'agarrar com és, va bé o va mal. I és així. Hi ha una altra personalitat que al llibre sí que apareix. Tu eres un jove nívol que... Bueno, explica'ns un poc de Fuster. A veure, la primera que conte és anecdòtica, però jo crec que és molt significativa. No vaig saber mai si parlar-li de tu o de vostè. I vaig optar per no parlar-li ni de tu ni de vostè. És a dir, quan Fuster me veia i feia, què? Com anem per Castelló? Pues jo, mira, anem... mira, no, no li diria, anem fet tal cosa, fem això, fem allò, tal, tal, però mai li diria, tu què penses? O vostè què pensa? Per què? A veure, jo a Fuster el tradava en dos llocs. En les reunions d'acció cultural, on tots, clar, gent de la seva edat o poc més, li diria Joan i li parlava de tu, i en les reunions de la Fundació Huguet, on també tots li diuen Joan, li parlen de tu. Però jo era un jovenet, jo anava a fer a Fuster, que jo el veia, no imaginava, dient-li Joan i parlant-li de tu, jo li parlava de tu a Estellers, per exemple. Estellers, sí, Estellers era un poeta, i quan anaves per ahir, t'arreplegava així en Vila-real en el cotxe per dur-te a València i de fer, així en les Alqueries n'hi ha fama que n'hi ha una casa de putes molt famosa. Això era Estellers, en pura d'això. I a Estellers li parlaves de tu. A don Manuel Sánchez Warner, evidentment, li dies don Manuel i li parlaves de vostè. Jo el que sé, a don Manuel no li devia parlar quasi de vostè, ni la de tu ni la dona. Però a Fuster era aquesta situació intermèdia. I vaig optar sempre per flotar. A veure, de Fuster crec que ja s'ha dit tot, en este any sobretot. A veure, la xamba històrica, el milagre, tot això és real. Però jo el que m'he dedicat un poc durant este any és a dir que no mos poden vendre un Fuster incomplet. A veure, alguns, probablement en part des de l'acadèmia i probablement altres i tal, han intentat vendre'ns un Fuster en el qual no diuen la paraula Països Catalans. A veure, Fuster sense Països Catalans, no sé, és com si digueres ara traca Fuster llevant-li la cama esquerra. Clar, Fuster és un ideòleg que defensa que tenim un país que va de salses a guardamar i aquest país ha de ser un país lliure, que nosaltres no som espanyols i que... Clar, crec que va ser Lerma quan se va morir, crec que va dir que havia mort un gran intel·lectual, no sé si, no recorde, si es va atrevir a dir intel·lectual espanyol, de Lerma no m'estranyaria, però vull dir, a veure, no és un gran intel·lectual, és un ideòleg d'una ideologia que acceptaràs o no acceptaràs, o acceptaràs unes coses i altres no, però a veure, si Fuster hagués escrit només proverbis i d'això, doncs mira, el recordaríem, un senyor, mira, escrivia proverbis, ara faria tuits, però és que és molt més que això, és un ideòleg que ven una ideologia bassissa, sencera, o l'agarres o no l'agarres, jo, com molts, la vam agarrar. Evidentment això no vol dir que Fuster sigui ni la paraula de Déu ni les obres completes de Lenin per a més de quatre comunistes, evidentment. Fuster, com ell mateix mos ensenyava, has de ser crític i per tant quan Fuster s'equivoca dir tranquil·lament, Fuster s'equivoca, perquè Fuster no era el sant profeta que d'això, però en línies generals, modificant si cal, per exemple, ell tenia una actitud cap a les comarques castellanoparlants del País Valencià que jo no compartís,
jo crec que Bunyol o Segorbe, no estic parlant de Requena ni de Villena, les comarques que han sigut valencianes des de que el País Valencià existís com a tal, exactament igual, de la mateixa manera que la Vall d'Aran en el Principat, formen part del nostre país i són minories. A veure, si en Bunyol o en Segorbe, en comptes de parlar-se el castellà, que és la llengua d'Espanya, es parlara, per exemple, gallec, doncs segurament la gent no tindria tants prejudicis. Per tant, per a mi, en això discrepe prou de Fuster, que dibuixava un mapa nacional seguint el mapa lingüístic. Home, la llengua és importantíssima per a la nació, però no és l'única, i torno a dir, per a mi Segorbe o Viella formen part de la bona nació, i en canvi l'Alguer, encara que parli català, forma part de Sardenya, i m'alegre molt de saber que parla català i col·laborar en ells i tal. Però bueno, vull dir, que puc diferir de Fuster, però això no lleva que el gros del fusterianisme és una ideologia completa i que jo continue, entre cometes, professant. Què espera vostè del fusterianisme? Pues això, creure que n'hi ha un país parcialment fallit per influències externes i per influències internes, que igual que va perdre el seu camí en un moment determinat des del segle, no ja des del XVIII, sinó probablement ja des del XVI i el XVII, va perdent una miqueta el camí, de la mateixa manera el pots redreçar. I quan Fuster, com és la frase, que dir-nos valencians és la nostra manera de dir-nos catalans, jo continuo pensant, no? I la conclusió és diguem-nos valencians, desespanyolitzant el País Valencià i les Illes i el Principat i desfrancistant la Catalunya Nord, ens anirem trobant i a poc a poc, cada volta més, anirem construint coses. És més fàcil construir països catalans en música, per exemple, o en certes formes d'economia? Sí, doncs fem aquestes coses. És a dir, jo cada volta, per exemple, que els tres governs autonòmics s'entrevisten per a parlar d'economia, o cada volta que veig, jo que sé, un acte, recorde en plenos atacs blaveristes en l'època del PP, van portar a València un espectacle que es deia Les Illes es presenten, que muntava el govern de les Illes, també del PP, i el, com li diuen este, el Xanquete, l'actor este, era el presentador, i tot serio va dir, diu, perquè Mallorca i tal, les terres amb les quals els valencians compartim llengua i cultura. Allò que dius, calma, si esteu dient-nos que el valencià no és català, la definició de l'Estatut d'Autonomia de les Illes diu que la llengua oficial és el català en la modalitat de les Illes Balears, però bueno, totes aquestes coses ajuden. I per tant, jo, l'objectiu final és aconseguir fer un país en totes les de la llei, un estat, sobre el conjunt dels països catalans. Ho aconseguirem? Bueno, és una lluita per la qual val la pena lluitar. Si ho aconseguim bé, i si no ho aconseguim, pues animetes santes. Però això és un poc. I el fusterianisme té molt de possibilisme sempre i quan no s'oblide mai l'objectiu final. Però si tens clar l'objectiu final, tu divideixes les coses en funció de això em duca a la independència o això m'allunya de la independència. Poc. Jo crec que això és el fusterianisme. Per tant, Fuster anava sempre a Ciscar i li deia: hem ficat línies en valencià en les escoles? Pues bé, bon camí. L'anem a llevar? Pues mal camí. Jo què sé. Anem a concloure amb una nota més personal i simpàtica. Avui estem a Vila-real, davant del Belém. Jo recordo una volta parlant amb... ara m'ha oblidat el nom i queda malament. El Gisbert. Toni Gisbert. El Toni Gisbert. Me comentava Toni Gisbert, no, en plan de, ens dieu que som uns radicals, la gent ens diu que som uns radicals, i tinc a Toni Rollo més preocupat del Belém que a lo millor que d'altres. Sí, però per exemple, podíem passar, parlant del Belém, podíem passar, per exemple, el filtre que t'acaba de dir. Massi és bèstia, el Belém és una cosa, no? Puc fer la pregunta, el Belém ens duca a la independència o ens allunya d'ella? Per exemple, anem a veure, el Belém,
és una tradició que compartim el conjunt de països catalans, fins i tot la Catalunya Nord el fa. Va. Quan entren els xiquets, jo els explico que en la nostra terra és costum ficar caganers i pixaners. És cert que en Madrid han començat a ficar en alguns belens, com li diuen, l'hombre cagando, no sé com diuen i tal, però tothom ho percep com una tradició catalana, amplio senso de la paraula. Quan entren els xiquets, jo els faig l'explicació en valencià, independentment de que els xiquets parlen valencià, castellà, romanès, àrab o amazic. Per tant, jo crec que això ens du cap a la independència. Per tant, no és un problema de moderat o radical del fet en si, sinó de tindre sempre... una volta m'ho diuen els xicots de les joventuts del PSM. Me va agradar molt. El cervell al cap pensant en la independència, els peus a terra pensant en traure regidors al poble. És que no tenim per què triar, és a dir, què té que veure una cosa que altra? Ara, d'ací uns mesos, vindrà una campanya de les municipals. Jo me ficaré a les ordres, entre cometes, de Compromís per ajudar en tot el que sigui per atraure regidors. Per què? Perquè jo sé que encara que a lo millor ni ho sàpiguen, alguns sí que ho saben, altres no ho saben, jo sé que els regidors que pugui traure Compromís ens duen cap a la independència. I els regidors que traguen el PSOE i el PP ens allunyen de la independència. Però bueno, tot en esta vida li pots aplicar un criteri, fins i tot una cosa tan anecdòtica com el Belén. I també va dir que vostès ho passen gran de muntar. Sí, a banda, i a banda, evidentment. Una altra, a veure, teníem una expressió en l'època del Sant, concretament els de les Jotes Sant, que deia un militant que no folla és mig militant. A veure, així no hem vingut a patir. A veure, hem de procurar passar-nos-ho bé mentre treballem per allò de lo que creem. Ai, jo m'ho passe bomba a muntar el Belén, evidentment. Però a banda de passar-m'ho bomba, li trac un profit nacional. Exactament igual. Vull dir, la persona ha d'intentar... Perquè entre altres coses, a vegades diem que l'objectiu del nacionalisme és la independència. No. L'objectiu del nacionalisme és la felicitat del nostre poble. El que passa és que considerem que la millor manera que el nostre poble sigui independent, sigui al revés, sigui feliç, és que sigui independent. Home, entre altres coses, tindrà més diners per a sanitat, o per a carreteres, o per a benestar social, i tot això, per tant. Però l'autèntic objectiu és que el nostre poble sigui feliç, sense fer infeliç a ningú. És a dir, nosaltres no diem a ningú poble ni res d'això. Jo sóc solidari, però jo què sé, ara que volen assassinar el xicot este, el futbolista de l'Iran, doncs jo sóc plenament solidari en ell. Ja ho sé, que no és ni del meu país ni del meu continent, però és una persona humana. Però, d'alguna manera, el nostre objectiu és, a veure, quan veus, per exemple, que van expulsar un compatriota nostre perquè ha nascut en el Marroc, a veure, on viu? Entre nosaltres. Sovint, fins i tot, parla la nostra llengua, i si no la parla ja, la parlarà. Vull dir, per què han d'expulsar a ese compatriota nostre? Pues jo crec que això és el nacionalisme. I tindre un barem de coses positives i negatives. Toni, acabes de brindar una excel·lent clausura per a aquesta entrevista, i sinó que res més afegir, una abraçada, moltíssimes gràcies per la teva amabilitat. Molt bé, perfecte.